Universitat Jaume I de Vallduy a continuació. El dit. Em doneu unes fitxes, per favor, i podeu començar en el moment en què tinga jo el nom dels oradors i dels investigadors. Tens la fitxa? Això és el que demanava és això. Estic esperant perquè pugueu començar des d'això. Sí? Deia Oscar Wilde, famós poeta i dramaturg irlandès, que la raó era la cosa més abundant del món. Tothom la té tota i en tot moment. Repartida ja la raó com està, ja la teniu, ja la tenim. Tractarem, doncs, que siguin els arguments que aportem els que permeten als membres del jurat esbrinar qui defensa millor la seva postura. Faig inferència en què tractarem de ser nosaltres. Benvolguts membres del jurat, públic assistent, companys de la universitat, Ramon Llull, estimats amics del meu equip. Estem així per a defensar les condicions del treball no s'han d'adaptar a la situació del mercat. Deixarem palesa la nostra postura contrària que les condicions del treball siguin establertes pels mercats. El mercat és un lloc on s'intercanvia oferta i demanda. Anàlogament, el mercat laboral és el lloc on s'intercanvia i s'ajusta l'oferta de mà d'obra i la demanda que gestiona la patronal. Creiem que l'objectiu final de l'home o millor de la humanitat és la recerca de la llibertat i la felicitat. Per apropar-se i assolir aquests objectius, la humanitat es dota d'una sèrie d'eines, de coneixements, de dinàmiques. Així doncs, us donem avui la primera clau del nostre argument. El mercat és una eina i, com totes les eines, roman al servei de la humanitat. El nou paradigma econòmic postindustrial, que alguns experts com Manuel Castells anomenen societat de la informació, ja ha establert una inexorable norma que a tots afecta. Bé, no a tots. Qui queda al marge de qualsevol entrebanc sempre són els rics i els poderosos. El treball s'ha convertit en un indispensable peatge que hi ha que pagar per entrar en la societat de consum. Si no tens treball, no tens diners. I sense això, teòricament ets igual en drets, però la praxi demostra que la realitat és una altra. Vos citaré un exemple de l'estat espanyol actual, la reforma judicial de Gallardón. El ministre ha ajudat la justícia a les condicions del mercat i ara, qui no és evidentment i malauradament pobre, ha de costejar la despesa jurídica per la qual cosa, qui tinga més recursos, lastrarà més la seva innocència, el seu favor. Com ja diu l'aforisme, a qui té padrins, el bategen. I això que deien de la justícia passa també a la sanitat. Després parlarem d'això. Aquesta proletarització de les classes mitjanes que estem vivint ve condicionada per les circumstàncies del mercat.
i no ho diguem nosaltres. Ho heu llegit i sentit tots els mitjans de comunicació els darrers anys. Així doncs, no hem de confondre l'eina amb la finalitat. Mercat és una eina per aconseguir beneficis per a la societat. No deu ser on es visualitzen i conformen els beneficis de forma monetària. És per això que la Universitat Jaume I diu no a sotmetre la felicitat a la situació del mercat. Com a conseqüència de deixar els mercats cada vegada més àmbits de la vida civil, aquesta s'ha anat afablint amb indicadors mesurables. Tenim un desnonament cada 15 minuts, segons el Col·legi de Registradors d'Espanya. Ens deixa una mitjana de vora 96 persones, i aquesta és la paraula clara, persones que perden sa casa cada dia. D'altra banda, podem veure com la situació ha portat a la reducció d'inversió, per exemple, en sanitat. Portem ja prou temps veient com els professionals de la salut surten als carrers clamant en contra de les reformes econòmiques escrites pel govern, però dictades directament per la Unió Europea i indirectament per els mercats. Mercat de la situació de la qual ha propiciat que la inversió en sanitat s'hagi reduït en 4 anys, vora un 40%. El mercat ha globalitzat les condicions, però no ha globalitzat els drets. Tractar el treball com una mercaderia, com un producte, ens porta a una perversa subversió, a la infelicitat. La eina ha esdevingut la fi. Si permetem que sigui el mercat el que determina les condicions, trobarem que el que vol conciliar és oferta i demanda, regular l'excés com siga, sense preocupar-se de quina cosa hi ha darrere de la plusvàlua, equilibrar l'equació a qualsevol preu. Thomas Jefferson deia que les empreses no se li poden donar drets de persones. En lloc d'això, haurien de dissoldre's una vegada arribat el seu fi. Tenia clar ja l'any 1800 que les empreses eren un mitjà per aconseguir una fi i que convertir-les en una fi i dotar-les de drets, cosificar-les, donar-li una pàtina humana, podria portar la democràcia al fracàs. Si el que importa són els beneficis i condicions del mercat i reduïm a les persones a la plusvàlua que poden generar, als beneficis que pot produir el seu treball, sigui psicològic o motriu, estarem pervertint l'esperit de les societats democràtiques, la cerca de la felicitat, la llibertat individual i col·lectiva. No podem consentir que la gent deixi de ser persona per ser maons d'un mur, esclaus d'una cadena. El treball és el camí, no la fi. No defensem el dret al treball, invertim els termes. Volem defensar el dret a la mandra, com dia Pau Lafarge. Compartim el treball, compartim els beneficis, fugint d'equacions. Les condicions del treball les tenen que triar els treballadors, mai els mercats. Aquestos són una eina, mai la fi de res. Per tant, des de l'equip de la Universitat Jaume I ho repetim, amb força, convicció i orgull. No adaptem la vida de les persones a la situació del mercat. Moltes gràcies.